la universitat ha arribat a una xifra rècord d'estudiants de grau i de màster i ha igualat les dels anys amb més matrícula al doctorat. En els darrers 5 cursos, els d'estudiants de grau de la URB s'han incrementat un 10%. També augmenten les xifres d'estudiants de formació continuada amb prop de 1.000 alumnes més que l'any anterior. En la formació es constata l'atractiu dels màsters i doctorats a escala internacional, ja que el 30% dels estudiants de màster i el 46% dels doctorants són de fora de l'estat espanyol. 3 dels 58 màsters tenen el reconeixement Erasmus Mundus de la Unió Europea, un dels quals, el Màster Internacional en Innovacions i Transicions en Enoturisme, ha estat renovat per 4 edicions més. A més, ja hi ha un 92% de les titulacions acreditades amb el segell de qualitat de l'ACU Catalunya i 8 centres estan acreditats institucionalment per l'agència. Els estudis d'infermeria a Vilafranca han completat el segon curs al mateix edifici, adaptat per als cursos de tercer i quart. I després d'anys d'espera, s'han desencallat les obres de la Facultat d'Educació i Psicologia al campus Ses Salades. Enguany, s'ha fet un pas endavant cap a la planificació estratègica de la institució amb l'aprovació dels plans estratègics del CRAI i el de docència. El compromís de la URB amb la llengua s'evidencia amb 5 plans específics derivats del Pla de Política Lingüística, entre els quals destaca l'increment de la docència i la recerca en català. Pel que fa a la docència, s'han posat en marxa 2 xarxes d'innovació docent. Una destinada a la intel·ligència artificial i l'altra a la interdisciplinarietat de la docència. Al campus Terres de l'Ebre s'ha inaugurat el Centre d'Innovació i Simulació Territorial, que forma professionals i el sector sanitari amb metodologies innovadores. I també s'ha posat la primera pedra d'un altre centre de formació permanent, en aquest cas en turisme. És l'ICLEAT, que té com objectiu oferir experiències d'aprenentatge per donar resposta als canvis del sector. Tots dos són agrupacions formatives estratègiques de la Fundació URB que s'han impulsat aquest curs. La URB ha millorat la posició en el rànquing d'universitats joves i es manté en la resta de classificacions internacionals. La recerca es consolida a escala internacional. En els 5 darrers anys, destaca la dinàmica creixent tant pel que fa a la producció científica global indexada com a la proporció de publicacions que es fan en col·laboració internacional. Així, l'any 2023, el 54% de les publicacions es van fer en col·laboració amb institucions de 99 països. El 2023, la captació de recursos competitius per recerca i innovació ha assolit els 22 milions d'euros, un 20% dels quals són fons internacionals per 18 projectes, 3 dels quals coordinats per la URB. Pel que fa a les infraestructures de recerca, la universitat disposa d'un espectròmetre de fotoelectrons de raig X únic a Catalunya. I aquest curs ha inaugurat un nou estabulari a la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut que ajudarà a millorar la recerca bàsica i clínica. La URB continua dedicant esforços per projectar-se com a referent i motor de transformació econòmica i social del territori. S'han posat en marxa 3 noves càtedres Universitat-Empresa, una amb Fundació Repsol sobre captura i aprofitament de CO2, una altra amb T-Systems sobre tecnologies al núvol i una tercera sobre innovació i recerca turística Salou-Costa Daurada. Un equip investigador de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura ha constituït una spin-off especialitzada en la digitalització del patrimoni arquitectònic, la primera sorgida d'aquesta escola. Aquest curs, la URB ha rebut més estudiants i personal d'altres universitats dels darrers 5 anys. El nombre d'estudiants internacionals va pujant i supera els nivells d'abans de la pandèmia. Professionals de 30 universitats han vingut a la URB per formar-se i compartir bones pràctiques en l'aprenentatge i servei, la professionalització del doctorat i la internacionalització a casa. La universitat ha acollit també la darrera edició de l'Aurora Student Conference. A més, l'Associació d'Administradors d'Educació Internacional ha reconegut els resultats en la formació del personal de la universitat per contribuir a la internacionalització de la institució. S'ha iniciat un programa pioner de suport a joves tutelats i extutelats perquè superin amb èxit els estudis i també s'ha reactivat el programa adreçat a la inserció laboral de persones amb discapacitat intel·lectual. Seguint el que marca la LOSU, s'ha creat la Unitat d'Igualtat, Diversitats i Benestar, que forma part de la reestructurada Oficina d'Igualtat i Compromís Social. Ha estat un curs en què s'ha prestat especial atenció a la salut mental,
En l'àmbit de la igualtat, la universitat ha estat reconeguda per la Comissió Europea amb el Premi EU Gender Equality Champions per l'alt nivell que ha assolit en la implementació dels plans d'igualtat. D'altra banda, aquest curs s'ha posat en marxa la primera sala de lactància i s'ha iniciat un projecte per detectar punts insegurs als campus. Les fundadores i pioneres del Bloc Feminista de Tarragona han rebut la distinció Maria Antònia Ferrer. L'expansió del campus extens segueix amb la reactivació de la seu de Falset. S'han impulsat les activitats en totes les aules culturals de la URB i el col·lectiu Júbilo ha participat per primera vegada a la Lliga de Debat Sènior de la xarxa Vives. La URB Solidària ha fomentat accions de cooperació amb 21 propostes presentades i l'onzena edició del Mercat de Projectes Socials ha implicat 24 entitats sense ànim de lucre del territori. La vinculació amb la societat s'amplia i s'expandeix. Per primera vegada, la Nit Europea de la Recerca ha arribat a Tortosa i s'ha ampliat a dos dies la Fira de Tallers de Tarragona. El benestar de les persones i el desenvolupament territorial són, de fet, els eixos del Pla Trienal d'Actuacions del Consell Social de la URB, el primer aprovat per un Consell Social d'una universitat catalana. La comunitat URB ha incorporat una nova doctora honoris causa, l'escriptora tarragonina Olga Xirinacs, guanyadora dels premis més importants de narrativa i poesia. S'han posat en marxa plans d'acollida per al personal tècnic de gestió d'administració i serveis i per al personal docent i investigador amb nous canals de relació. Pel que fa al PTGAS, s'ha activat un nou portal de formació i s'ha aprovat un nou reglament per agilitzar els procediments de les borses de treball. I també s'ha impulsat una enquesta sobre el clima laboral, a partir de la qual s'establiran mesures per incrementar la satisfacció laboral. En relació al PDI, s'han convocat 61 places, de les quals 47 són noves. El programa ICREA Acadèmia, que incentiva i recompensa l'excel·lència en recerca, ha reconegut dos membres de la comunitat investigadora i s'ha incorporat una nova professora ICREA. També s'ha aprovat el contracte programa en els departaments que els empodera en temes estratègics. Pel que fa a l'estudiantat, s'han executat les propostes dels primers pressupostos participatius i se n'ha impulsat la segona edició. Com a novetat, ha arrencat la iniciativa Fem Carrera per millorar el desenvolupament de la carrera professional de graduats i graduades. La universitat ha volgut reconèixer enguany els estudiants que han participat als campionats universitaris en un moment en què ha pres el relleu per acollir la quarantena edició dels campionats de Catalunya universitaris, que tindran lloc aquest curs que ara mateix comença. Els col·lectius universitaris s'han pogut trobar de nou en la segona edició de la Festa Major, que ha canviat de localització i ha consolidat l'èxit de la iniciativa. Les mesures derivades del Pla d'Emergència Energètica han comportat una reducció del consum del 24%, 4 punts per sobre de l'objectiu fixat. Han seguit les accions planificades per augmentar les instal·lacions fotovoltaiques, en aquest cas, les cobertes dels edificis del campus Vallissens i del CTTI. Un espai en desús s'ha convertit en un nou espai verd al campus Vallissens i, al mateix temps, en una aula a l'aire lliure per l'Escola d'Arquitectura. La institució ha posat en marxa accions per impulsar la reducció de la despesa d'aigua i el canvi de vegetació, per fer uns campus més sostenibles. També ha promogut noves formes de mobilitat per disminuir la petjada ecològica. La universitat encara un curs amb molts reptes, amb l'objectiu de consolidar el que s'ha començat aquests anys i de construir un futur millor per tota la comunitat i per la societat i el nostre entorn. Us donem la benvinguda al curs 2024-2025.